Avui el govern ha decretat l'estat d'emergència per sequera i des de Junts per Catalunya considerem que, sense negar, evidentment, que estem davant d'una sequera greu com no l'havíem vist abans, i sense negar tampoc que el consum necessitem que tothom faci l'esforç per reduir-lo, creiem que és evident que el govern s'ha focalitzat molt més en la demanda, en demanar a tothom, en exigir a tothom que redueixi aquests consums. Ja no parlem de la pagesia, que és sobretot un cas extrem, i en canvi en allò que depèn d'ells en primera instància, com és l'oferta, l'aigua que es posa a disposició, doncs aquí no han estat mai ni prou diligents ni prou eficients, i precisament Junts per Catalunya vam posar sobre la taula amb responsabilitat de país una llei, la llei de mesures urgents i extraordinàries contra la sequera, que definia tota una sèrie d'obres amb noms i cognoms, les grans infraestructures d'aigua de país, també aquelles actuacions pels ajuntaments que podien donar la màxima quantitat d'aigua per a la població i per a les activitats, que a més dotava de les partides econòmiques per fer-ho possible i del procediment d'urgència. I en canvi el govern hem vist com, pel motiu que sigui, no ha volgut ser prou diligent a l'hora de tirar endavant aquestes obres, i per tant això hauria fet que ens trobéssim en una situació molt millor i que l'emergència l'haguéssim pogut declarar molt més enllà. I creieu que el president hauria de convocar una altra cimera amb els grups parlamentaris? Sí, Junts per Catalunya, de fet, jo mateix, en sessió de control al Parlament, vaig demanar al conseller Mascort que convoquéssim una nova cimera. Sempre hem fet una política de responsabilitat, de mà estesa. En el darrer ple, el nostre president de grup parlamentari, l'Albert Batet, també va reiterar aquesta petició de fer una segona cimera de l'aigua amb tots els partits, el president Aragonès, i en canvi ha estat rebutjat. No entenem per què el govern, quan és palès que no se n'està sortint, no vol comptar amb la col·laboració de la resta d'actors polítics d'aquest país per mirar de fer front davant d'un tema tan greu com és la sequera. I sobre les restriccions concretes que s'han imposat, esteu d'acord, no? Quines canviaríeu, més enllà de les obres que s'haguessin pogut fer i no s'han fet? Les restriccions, evidentment, són les que marca el Pla Especial de Sequera, amb els matisos i les excepcions que s'hi hagin pogut introduir. El que sí que, evidentment, no estem d'acord és que hi hagi una política de passar, en aquest cas, el mort a la ciutadania, a les empreses, sinó que el que cal és acompanyar a tothom, escoltar les mesures, que moltes vegades són mesures molt intel·ligents i molt realistes de part dels diversos sectors afectats. Hi estàvem amb el sector esportiu català, però constantment estem reunits amb els agricultors, amb els ramaders, amb les col·lectivitats de regants, amb els empresaris, i ells tenen idees proactives i molt interessants a posar sobre la taula, i entenem que no se'ls està escoltant prou per poder, precisament, entre tots, buscar aquest camí de superar la sequera tan greu que estem patint.